ha de quedar clar és que els programes d'èxit no s'han respectat. I això és un punt de partida, és a dir, els programes d'immersió lingüística, que eren programes d'èxit, desapareixen del programa. I ara tenim exclusivament els programes plurilingües d'ensenyament en valencià i els programes plurilingües d'ensenyament en castellà. És cert que donem un pas enrere, és a dir, els programes plurilingües d'ensenyament en valencià, en alguns centres el que representa és una incorporació progressiva avançada, però deixen de ser el que eren els programes d'ensenyament en valencià. Per tant, nosaltres considerem que s'ha donat un pas enrere. Així i tot, pensem que si obrim debats al centre per veure si realment això ho convertim en una oportunitat per a millorar el sistema, doncs haurem guanyat. Haurem guanyat si tots els centres, o la gran majoria de centres, fan aquesta opció de programa plurilingüe d'ensenyament en valencià, la majoria de centres, i aquests centres sàpiguen convertir que la llengua ambiental del centre siga realment el valencià. En aquest cas, pensem que haurem guanyat, haurem avançat cap a una veritable educació plurilingüe, però només en aquests casos. La veritat és que ens hem vist obligats a assessorar tots els centres. Per què? Perquè, per una banda, l'assessoria de valencià ha desaparegut. Tot el tema de Cefiris, la majoria dels assessors de Cefiris també han desaparegut i, per tant, els centres ja no saben on han d'acudir i estan acudint a l'escola valenciana. Això, a més, s'agrava perquè tenim un decret que diu que marca un procediment d'elaboració del projecte lingüístic, tenim una resolució que també marca, però un altre procediment diferent. Finalment hem de ficar en la plataforma digital que han elaborat, hem d'utilitzar un altre procediment per ficar tota aquesta informació i després també hi ha una realitat que les informacions que se'ns donen des d'inspeccions educatives i tal, segons amb qui estàs parlant, les indicacions són diferents. Amb la qual cosa, a l'Escola Valenciana, el que oferim a les escoles és que puguen cridar a l'Escola Valenciana i tots els dubtes, si no podem resoldre els dubtes immediatament, doncs ja ho averiguarem, siga a través de la Direcció General d'Educació o siga a través de la pròpia inspecció directiva o on calga, perquè realment hi ha moltíssima confusió en aquest tema. Probablement perquè el propi decret ja té moltes contradiccions, probablement per això. Després una altra qüestió, és a dir, aquest decret no l'hem fet nosaltres, no estem d'acord amb aquest decret, però si veiem que hi ha alguna actuació per part tant de la inspecció educativa com de la Direcció General que vagi en contra de la normativa, doncs nosaltres assessorarem perquè els pares i les mares puguen denunciar aquestes situacions que vagin en contra de la normativa, com podria ser no acceptar un canvi de programa d'incorporació progressiva a un programa plurilingüe d'ensenyament en valencià.